M'imagino que seràs gran, forta i viuràs en plenitud. A l'edat adulta et desenvoluparàs de forma autònoma, solidària i empàtica. Seràs feliç i cercaràs la felicitat dels altres. Vull que em cuidin, tenir el que necessiti i que em curin si em poso malalta. L'escola on vull anar amb els meus amics ha de ser molt gran. Em cal una feina on em respectin, perquè n'estic farta que se n'aprofitin de mi. Independitzar-me en un habitatge digne i no haver de marxar perquè tot és precarietat i esclavisme. Valora'm i no et sobreposis a mi sota cap criteri a l'hora de prendre decisions i actes que marquin destí. De tornada a casa no vull ser valenta, vull ser lliure. Al final de la meva etapa, tot l'esforç i sacrifici prestat l'he de veure recompensat en forma d'atenció i cures garantides. Quan us digui adéu, la dignitat ha de restar amb mi fins al final. El poble és un tot que ens veu néixer, créixer i fer-nos grans fins la mort. És també qui ha vingut a ell, o qui de lluny el porta al cor. Recordeu els valors que us he transmès i desplegueu amb fermesa la república que aleshores també ens furtaren. Amb els vostres actes, feu-nos partícips i valedors dels fruits que amb esforç aneu conquerint. Perquè el poble sóc jo, tu, la meva veu, la teva veu, la de la gent que no coneixes. Recuperem Calella. Posem la vida al centre.